Gràcies, president. I gràcies també a tots els grups parlamentaris que han sigut capaços de, de, de trobar un punt de rotund consens no?, amb aquesta proposta de resolució. Eh, tots som conscients que Espanya exhibeix un patró d'horaris laborals, escolars, comercials i dosis poc compatible amb la conciliació de la vida laboral, personal i, i poc compatible també amb la, amb la nostra salut llargues jornades laborals amb una llarga pausa per, per dinar que fa que a les 7 de la tarda el 30% de la població encara estigui a la feina. I això suposa especialment un problema per pares i mares que ha degut a que els horaris laborals no, no coincideixen amb els, amb els escolars i és un fet que especialment també fa que les dones treballadores tendeixin a optar per la reducció de jornada i desapareguin de la, dels consells d'administració de les empreses més, més cotitzades. Llavors, tot juga en contra de la salut, del descans, de la conciliació i de la igualtat. Um, aquestes alçades ja tothom sap que, que Ciutadans és un partit compromès amb la conciliació laboral personal, amb la racionalització d'horaris. Per això, uh, per una banda, el gener passat vam presentar al Congrés dels Diputats una proposició no de llei per un pacte nacional per la racionalització d'horaris i per garantir la corresponsabilitat en la criança dels fills. Per la nostra part, aquí al Parlament de Catalunya, creiem que podem avançar molt per assolir la reforma horària i per això treballem conjuntament amb la ponència de llei i treballem a més per assolir les fites programàtiques amb les que vam arribar a engegar aquesta legislatura. Per tot això, i com a coproposants d'aquesta proposta de resolució, votarem evidentment a favor per tal d'encoratjar el govern a que procedeixi a informar i a sensibilitzar la població de Catalunya de forma neutra i a poder ser gens tendenciosa dels beneficis que comportaria a tota la societat catalana a la reforma horària. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies.